en silenci. N'hi ha prou. De vegades amb l'un al costat de l'altre. N'hi ha prou. De vegades l'ombra dels arbres a la tarda desfila sobre els nostres caps. La brisa pentina i el sol daura amb reflexos l'aigua bruta del port. Potser ja no som els mateixos o algun element del paisatge ha canviat. Algun element del paisatge ha canviat. Pentina i el sol daura amb reflexos l'aigua bruta del port. Potser ja no som els mateixos o algun element del paisatge ha canviat. Algun element del paisatge